Bon dia, bona tarda, benvinguts a tots, a tothom qui esteu aquí, a la gent que ens segueix des de casa per streaming. Soc en Ferran Piqué, president de la FANEC, la Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya. Pels qui no ens conegueu, la FANEC és un sindicat d'estudiants que enguany celebra el seu 90è aniversari i des de l'any 1932 que diverses generacions d'estudiants han treballat des de la FANEC per a complir el nostre ideal fundacional, una universitat catalana, moderna i de qualitat. Des de diverses universitats on hi tenim nuclis, treballem cada dia en favor del català, dels drets dels estudiants i d'una universitat millor, convençuts que aquestes tres dimensions són essencials per una Catalunya millor. Avui ens fa molt de goig celebrar aquest acte, perquè aquesta Catalunya millor que anhelem i que ens ocupem de construir és també una Catalunya on poder abordar amb maduresa i treballar per evitar un problema de la magnitud del suïcidi, amb especial èmfasi en el juvenil, i on poder parlar amb rigor de com millorar la salut mental i benestar emocional. L'acte d'avui respon a això, al compromís social de la nostra entitat per contribuir amb els nostres petits grans de sorra a donar resposta a aquesta realitat. Segons l'IDESCAT, el 2020, 551 persones, totes amb noms i cognoms, es van suïcidar. 551 morts silenciades per la societat. 551 famílies, segurament, amb més preguntes que respostes. Vivim en una autèntica pandèmia i cal que tots, a nivell individual, col·lectiu i institucional, en prenguem consciència per posar-hi remei, per no arribar-hi massa tard. És un honor poder comptar avui amb la Clara Rubio, presidenta de l'Associació Catalana per la Prevenció del Suïcidi i Supervivent de Suïcidi, amb el doctor Jordi Alonso, expert en epidemiologia del suïcidi, i tot seguit donaré la paraula a la delegada d'estudiants de la Universitat Pompeu Fabra, la doctora Clara Velasco, perquè inauguri l'acte, i posteriorment el doctor Alonso ens farà una breu aproximació a un projecte de promoció de salut mental entre els estudiants que s'iniciarà properament i, per acabar, la Clara Rubio ens parlarà de factors de risc, de detecció i d'actuació davant de la problemàtica del suïcidi. Moltes gràcies. Passo la paraula a la doctora Velasco, delegada d'estudiants. Bona tarda a tots. Bona tarda, Ferran. Bona tarda, ponents. Jordi, Clara. Per mi és un honor inaugurar avui aquesta jornada. Crec que és un encert que amb les dates i amb la situació que estem vivint la FNEC organitzi un seminari d'aquestes característiques, un seminari, una jornada, una acció de divulgació sobre un tema que, com bé ha dit el Ferran, és un tema que s'acostuma a silenciar en tots els àmbits, en l'àmbit universitari també. Jo estic encantada de poder escoltar els ponents. Lamentablement jo he viscut molt de prop en aquesta universitat 2 casos de suïcidi consumats, amb 2 persones amb 2 posicions diferents però que eren properes a mi, i la sensació de ser una persona propera en un cas de suïcidi genera molts dubtes, una pena immensa, molts dubtes, i que segurament els ponents ens ajudaran a esclarir. També crec que és un encert tenir aquests 2 ponents avui aquí, perquè, com bé us explicaran, el suïcidi es pot prevenir, hi ha diverses maneres i cal que tots estiguem amatents amb la situació actual, vetllant per la salut mental dels qui tenim més a prop. Deixeu-me també, abans de donar la paraula una altra vegada al Ferran, excusar la vicerectora Oliveres, que havia d'estar aquí avui amb vosaltres, però un problema d'agenda d'última hora li ha impedit compartir aquesta tarda amb nosaltres. I bé, sense més, agraint de nou la tasca organitzativa de la FNEC, que sempre és tan eficaç i que té tant de poder de convocatòria amb un tema tan encertat com el que avui ens convoca aquí. Moltes gràcies, Ferran, i et dono la paraula. Sí, gràcies també pel suport institucional que hem rebut per poder tirar endavant aquesta iniciativa a la Pompeu Fabra, i ara a continuació parlarà el doctor Jordi Alonso. Gràcies. Bona tarda. Perdoneu que vingui aquí, no sé si és l'hàbit de donar classes. Jo soc profe de la... No, sí? M'ho canvies tu? Un segon. Aquest és el teu i l'altre no el veig. El canvies. Ui, que bé.
I ara em dones el passadís. Molt bé. Doncs, primer de tot, gràcies per haver vingut i gràcies per haver-me convidat a vosaltres. El meu nom és aquest, Jordi Alonso, i soc el director del programa de recerca en epidemiologia i salut pública de l'IMIM, un centre d'investigació de l'Hospital del Mar, i soc profe de la UPF del DCEX, que ha canviat de nom, del Departament de Ciències Experimentals i de la Salut. A veure, us parlaré una mica del suïcidi i una mica més d'un estudi, que és un segon estudi que estem fent sobre salut mental a universitats. Perdoneu, això em tira molt cap avall. Suïcidi és més freqüent del que pensem. Això són dades antigues del 2014, publicades el 2014. Aproximadament 800.000 persones moren per suïcidi a l'any al món. Això vol dir una cada menys d'un minut. A veure si això ho puc fer. El que és important és que amb les edats joves, entre 15 i 29 anys, és la segona causa de mort que és més freqüent que la combinació dels accidents, o sigui, de la violència i, en alguns casos, d'accidents. És veritat, hi ha mètodes que no cal entrar en detall a discutir, de suïcidar-se. Hi ha mesures de prevenció que tenen a veure amb els mètodes i altres mesures de prevenció que tenen a veure amb moltes altres coses abans de que una persona decideixi acabar amb la seva vida. De fet, el suïcidi és la punta d'un iceberg que més o menys aniria així. Per cada suïcidi hi ha entre 20 i 30 intents de suïcidi. I per cada intent hi ha molta gent que té ideació suïcida. I després hi ha una altra cosa que és important, que és allò que és les autolesions. Una persona s'autolesiona però no té intenció d'acabar amb la seva vida. Per tant, és un món una mica més complex del que i variat, i l'epidemiologia de cada cosa, de cada un d'aquests fenòmens és diferent. O sigui, nosaltres parlem de pensaments i conductes suïcides per abastar des de la ideació passiva, de que voldries despertar o anar-te a dormir, no despertar-te mai, la sensació de que volies morir-te, però en realitat és passiva, però tens aquesta idea amb una certa persistència en el temps. La ideació activa, en la que penses com ho podries fer, quan ho podries fer, avances i que realment sembla que hi ha una intencionalitat de fer-ho. Els intents de suïcidi, que afortunadament no tots acaben en suïcidi, de fet, una petita part acaba en suïcidi, com us he dit, i després la mort per suïcidi, que és el cas més extrem. I, efectivament, hi ha la sensació de que es poden evitar a diversos nivells aquesta mort que arriba sempre molt d'hora, perquè és una mort que... No és que la taxa de mortalitat per suïcidi sigui més gran amb els joves, que no és així, perquè encara se suïciden més la gent gran, alguns grups de gent gran, però com que la mortalitat amb els grups joves és molt més baixa, és una causa molt important de mort amb els joves, com us dic, la segona. I si penseu en els anys de vida que s'han perdut, que és una manera que pensem nosaltres de l'impacte de les malalties, quan prematurament t'ha matat una malaltia, doncs, clar, en el cas dels joves és molt important. Amb dades del 2020, que el Ferran en feia al·lusió, a Espanya s'ha donat el cas que és l'any que més suïcidis es tenen enregistrats en tota la història des del 1906. Gairebé 4.000 suïcidis. Són gairebé 11 al dia, a Espanya. Estem parlant de l'estat espanyol. Això és important. No sabem si té a veure o no amb la pandèmia, però no és clara que hi ha una tendència cap amunt, sinó més aviat Espanya en general és un país amb unes taxes baixes comparatives amb bastants països d'Europa, però també té una mortalitat més baixa i una esperança de vida més alta, i això
afecta, diguéssim, a la nostra salut com a país. No? En un estudi que hem fet nosaltres durant l'any 2020, la ideació suïcida en general, en els últims 30 dies, en un estudi representatiu de la població de l'estat espanyol, adulta, de 18 i més anys, era del 4,5%. Amb una ideació activa bastant més petita. Això és població general, no són ni pacients ni gent jove, són població general. I aquestes dades són bastant més grans, són aproximadament el doble de les últimes que teníem d'estudis similars abans de la pandèmia. Potser sí que la pandèmia ha fet una mica de remoure, sabem que ha remogut molts aspectes de salut mental, evidentment la ideació suïcida n'és un. Com us deia, hi ha factors de risc de diversos tipus, individuals, comunitaris, de relacions immediates, socials i de sistema sanitari. I n'hi ha uns que són molt importants, doncs el que més prediu una mort per suïcidi o un intent per suïcidi és un intent previ. D'acord? Això és el predictor, però bueno, i aquest intent previ que doncs hi ha aspectes com aspectes com els trastorns mentals. Es diu que els trastorns mentals són una de les causes fonamentals perquè hi ha molta gent que mor per suïcidi que té algun trastorn mental. Però hi ha molta gent que té trastorns mentals i que afortunadament no mor per suïcidi i no tots, ni molt menys, tenen ideació suïcida. Però hi ha altres aspectes d'altres hàbits, aspectes de la personalitat, aspectes de les finestres d'oportunitat, aspectes també de salut general, i es diu que hi ha un component genètic, i és veritat que el suïcidi és més freqüent en famílies. El que passa és que els determinants genètics s'han trobat alguns gens que estan una mica relacionats, però no serien l'explicació i tampoc serien, diguéssim, un impediment per una prevenció activa que passaria per apaivagar i tractar tota una sèrie de factors. Els factors, com deia, no només són individuals, ni molt menys, i són també de l'entorn immediat, de l'entorn social i dels serveis de salut. I per anar a lo més gran, a l'accés a mètodes letals, com són les armes de foc, si una societat que té molt accés, és fàcil que tingui una alta taxa de suïcidis, i és el cas dels Estats Units, que és un país que té una alta taxa de suïcidis, que a més està creixent en els últims anys de manera sostinguda. Però hi ha moltes altres coses i la violència, l'assetjament, els maltractes, això a nivell petit, a nivell generalitzat de la violència en una comunitat, això s'associa molt al suïcidi. A mi m'agradaria poder estar més estona, però m'han donat una mica de temps i jo crec que la persona que hem d'escoltar avui és la Clara Rubio. Abans de que la Clara us expliqui la seva experiència, les seves propostes, jo us vull dir que nosaltres ens ha preocupat des de fa temps la salut mental als estudiants universitaris, no només perquè hem sigut universitaris i som profes, sinó perquè ens dediquem a la salut mental i sabem que la universitat, sobretot al principi, és un lloc estressant i és un lloc també on s'ha de donar el millor d'un mateix, on hi ha frustracions i hi ha dificultats, però també és un lloc on ens podem ajudar i on ens podem conèixer i desenvolupar programes de prevenció. Fa uns anys, el 2014, vam fer un estudi amb 4 universitats més, a més de la UPF, uns 2.000 i pico estudiants, i vam trobar que en l'any anterior a l'avaluació, que era una avaluació online, quasi el 10% havia tingut ideació suïcida. Activa la meitat d'ells, més de la meitat. És a dir, en plans, amb alguna tipus d'activitat. Però d'intents, molt poquets. Però aquests molt poquets, algú podria
no? Podria acabar sent una mort per suïcidi. Una de les característiques que jo crec que és important és dir als estudiants de l'estat espanyol que nosaltres hem estudiat, presenten una prevalença d'ideació suïcida alta, inclús d'ideació suïcida activa, però a diferència d'altres països hi ha molts pocs casos en els nostres estudis espanyols d'intents. Això estaria d'acord amb que la taxa de mortalitat per suïcidi és més baixa al nostre país, però ha de ser més baixa. I per això hem de fer estudis i prevenció. I llavors el que us vull anunciar breument és una cunya una mica comercial, però és un estudi que us implica a vosaltres, perquè sou estudiants de la UPF, que es diu PROMES-U. PROMES-U és per promoció de la salut mental als estudiants universitaris. I, de fet, estem començant aquest mes, la idea és començar abans que acabi el mes de gener, a convidar a participar els estudiants. Hi ha 5 universitats que hi participen, algunes ja van participar en l'estudi anterior, bastantes de mediterrànies, Balears, Jaume I i Miguel Hernández, que és a Alacant i Saragossa. Bàsicament, el que volem, en el fons, amb aquest estudi, és millorar la salut mental dels estudiants universitaris. Això és una mica agosarat, però el que fem és 3 coses. Identificar estat de salut mental i factors de risc i de protecció, sobretot això, quins podríem promoure i quins podríem evitar, i després avaluar l'efectivitat de 2 intervencions. Una molt senzilleta, que és, ara us l'explico molt ràpidament, després de la primera avaluació, i després una ja de cara a prevenir problemes de salut mental, de depressió concretament i ansietat. Això el que fem és convidar-vos a tots els estudiants de primer a qualsevol de grau a participar i el que volem és conèixer els símptomes de depressió, ansietat, trastorns de substància, ideació suïcida i factors de risc i protecció que puguem treballar, com són aspectes generals, són activitat física, història, salut mental, etc. D'acord? Llavors, en base a les respostes a aquest qüestionari que estem utilitzant en conjunt amb altres universitats del món, amb un estudi codirigit per la Universitat de Harvard, el que fem és donar-vos informació, una informació sobre com us ha sortit la nostra avaluació de salut mental, també amb infografia, amb alguna idea gràfica, informació també de recursos de tractament i sobretot alguns consells de promoció de la salut. Això és un text de com surten aquests retorns, que li diem, hi ha uns 31 retorns, totes les preguntes que hem considerat, personalitzats, de com estàs de salut, i això és només un text. Després hi ha, com dic, infografies que parla de símptomes, de depressió, d'ansietat, d'alcohol, no en tens problemes, o si tens problemes i tindrien que parlar-ho, tindries que parlar-ho, i després hi ha alguna sèrie de consells més genèrics d'hàbits saludables, alguns ja els coneixeu, però que tenen un petit nivell de personalització. La segona part d'aquest estudi, només per dir-vos que això es farà aquest curs, començaríem idealment al gener, esperaríem que contestéssiu el màxim possible, necessitem que vosaltres i els vostres companys animeu a contestar, i després repetirem a l'any també l'estudi. El que passa és que en un grup petit, a veure si ho sé fer, en un grup petit, relativament petit d'estudiants, esperem poder-ho fer amb 700, volem fer una cosa que no es coneix molt poc, que és com canvien les coses, tant els factors de risc com els estats de salut, com els estressors, i llavors fer una medició diària durant 2 setmanes amb uns voluntaris, que haurien de ser uns 700 per anar bé, perquè el que volem veure és com, i això no ho fem només per al suïcidi, però és molt important en l'epidemiologia del suïcidi,
hi ha estressors aguts i finestres d'oportunitat agudes que, si es combinen, poden fer més fàcil un acte impulsiu, per exemple, de suïcidi. No ho mirem per això, sinó perquè amb diverses malalties mentals o sintomatologia mental existeix aquesta relació d'estressor i de malestar immediat, i necessitem tenir eines per saber afrontar aquests problemes i no ens facin mal o no ens desencadenin un trastorn. I per això volem fer uns quants dels estudiants que hagin completat la primera avaluació via mòbil, el que es diu una avaluació momentània ecològica, preguntant sobre algunes símptomes o sensacions d'estat de salut i alguns estressors, bàsicament. I això, aquí posa 29 dies, no sé si veieu, jo ho veig fatal, però seran 2 setmanes, però sí, costa molt de fer-ho seguir, i en canvi 2 setmanes s'aconsegueixen bones respostes i és molt important. Finalment acabo amb el segon any, amb tota la informació que haguem agafat i després de la segona avaluació amb el qüestionari, diguéssim, de salut mental i factors, i tant com protectors com de risc, el que farem és convidar a intervencions a aquells alumnes més vulnerables amb sintomatologia més sintomatologia de depressió i ansietat fonamentalment, i la ideació suïcida també seria un criteri d'entrar amb intervencions que les avaluarem de manera aleatoritzada perquè el resultat sigui més robust i menys biaixat. I aquestes intervencions seran bàsicament programes de 6 a 8 setmanes on el que s'aprèn és això, el que dèiem, el control de l'ansietat i l'estrès, la promoció de la regulació de les emocions, de habilitats d'afrontament de l'estrès i desenvolupar resiliència i efectes positius. I jo crec que això és tot el que us volia dir. Aviat veureu, molt aviat, en aquesta universitat, a diversos llocs, també a l'aula global, un codi QR convidant-vos a participar. Penseu que la participació és relativament curta, aquest codi no és provisional, no sé d'on l'hem agafat per fer la diapo, però aquest no sé on porta. Perdoneu, però encara no tenim el definitiu, però el que us volia dir que hi ha diversos nivells de participació i el que és important és que si teniu interès en saber com esteu de salut mental, o inicialment aquest estudi us pot ajudar. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies. Només un petit recordatori, una petita menció. Si vosaltres necessiteu o algú dels vostres companys necessita servei d'atenció psicològica, sapigueu que aquí a la universitat el Servei d'Atenció a la Comunitat Universitària coordina un servei d'atenció psicològica pels estudiants que atén fins i tot casos urgents i que els deriva, en alguns casos, per fer un seguiment a més llarg termini, amb una fundació amb qui tenim un conveni. Per tant, si veieu que els vostres CAPs, els vostres metges de capçalera, ara amb la situació en la que estan, no us poden atendre, no deixeu d'utilitzar els recursos que la Pompeu Fabra té en cas que algú tingui necessitat d'assistència psicològica. Simplement era això. Gràcies. Gràcies, Clara. Crec que és molt important aquest matís, que tothom conegui aquest servei d'assessorament psicològic que té la universitat. Ara doncs parlarà la presidenta de l'Associació Catalana per la Prevenció del Suïcidi, la Clara Rubio. Se'm sent bé? Ara sí. Sí. Perfecte. Doncs, si voleu, abans de presentar-me i explicar una mica el per què avui estem aquí, us animo a que pugueu entrar en un moment a través dels mòbils i, d'alguna manera, conèixer també una mica més
la vostra experiència amb el suïcidi, amb la conducta suïcida, així que us animo que entreu al següent quiz. A veure, que se'ns connecti bé. Val, ja tenim 32 que esteu a dins, perfecte. Ui, traurem una mica el soroll. Esteu dins? Veieu que hi ha una pregunta per saber doncs, quina és la vostra relació i el vostre vincle amb la realitat del suïcidi. La pregunta és si heu viscut en primera persona la mort o la conducta suïcida d'un familiar, amic o conegut. Tornarem a donar una mica més de marge. Això són part del directe, la interacció digital. Hi ha 4 opcions. No? Jo el que us plantejo és saber si heu perdut algú proper per suïcidi, i un exemple, el que comentava el doctor Alonso, és si sou supervivents al final, si heu perdut algú per suïcidi, si heu viscut en primera persona, és a dir, jo directament doncs, he passat per una situació que en algun moment pot haver sigut de risc, si conec algú que ha perdut algú proper o si conec algú de risc. Val? Aquestes són les preguntes que m'agradaria doncs, per conèixer-vos una mica més. Tenim 3 persones que han perdut algú. Vull dir que formeu part d'aquelles persones que ens autodenominem supervivents, és a dir, que hem perdut algú de forma directa per suïcidi. Tenim 10 persones que ho han viscut en primera persona. Per tant, que en algun moment doncs, heu tingut una ideació, una conducta o algun pensament relacionat amb el suïcidi. Val? Tenim 10 persones entre nosaltres que han passat per aquesta situació. Tenim 13 que coneixen algú que ha perdut algú per suïcidi, no? Per tant, que coneixeu algú que és supervivent. I en tenim 12 doncs, que teniu alguna persona de risc. Per tant, crec que si estem avui aquí, doncs, òbviament és perquè és una temàtica que és interessant, però sens dubte és perquè és una temàtica que ens afecta de forma directa, ens agradi més o menys, però que està en la nostra realitat. Jo... Ui, perdoneu. Sí, tu. Us plantejo aquesta pregunta per explicar-vos també el motiu pel qual estic jo aquí i altres persones que formem part d'aquesta associació. Perdoneu, perquè... Vale, perfecte. Doncs jo, com alguns de vosaltres, jo soc supervivent i la constitució d'aquesta associació va començar fa més de 10 anys, fa pràcticament 15 anys, tot i que nosaltres fa 10 anys que estem en el territori intentant ajudar la gent.
Fa 10 anys, un dels meus millors amics va perdre el seu pare pel suïcidi i en un acte social, com és un enterrament, vam poder compartir molta opinàtica social del que havia passat. I el que vam escoltar eren veïns i entorn explicant i jutjant d'una forma molt directa la responsabilitat d'aquesta família sobre la mort del seu pare. El fill estava tot el dia fora de casa i com pot ser que la dona no hagués fet res i com pot ser que el fill gran, que estava cada dia allà, no hagués ajudat el seu pare. Pocs mesos després, en un altre entorn, una persona del nostre voltant va morir per suïcidi i alguna de les frases que vaig escoltar en primera persona van ser aquesta persona no tenia fortalesa o com ha pogut deixar la família i d'aquesta manera tan egoista. Per tant, que estàvem parlant d'una persona egoista. 3 mesos després jo vaig perdre la meva mare i, òbviament, totes aquestes experiències el que em van traslladar és el que el meu entorn segurament començaria a parlar i a pensar de la situació sobre el que jo estava visquent. I va ser allà on, juntament amb altres persones, vam decidir associar-nos i començar a parlar del suïcidi com allò que és una mort, que és l'efecte i és l'efecte final d'un patiment emocional i psicològic, que de la mateixa manera que podem morir per altres causes i som molt conscients que un càncer pot tindre un desenllaç, una malaltia o una patologia no ben acompanyada també pot tindre aquest desenllaç, però que ho hem de parlar i que és una cosa que ens ha d'acompanyar a la societat per poder-ho sensibilitzar molt millor. En aquest sentit, des que vam constituir l'associació, hem fet molts actes. Sí que us comparteixo una imatge que per mi és de la qual m'enorgulleixo molt, perquè a més va passar aquest any passat, que va ser amb la constitució del Pla de Prevenció al Parlament de Catalunya, on es va crear per primera vegada un pla de prevenció a nivell nacional. Vam poder estar allà també traslladant la nostra preocupació per poder vehicular aquesta prevenció. Vam fundar l'associació amb moltes altres companyes i aquest és un dels motius pels quals estiguem avui aquí. Estic tota l'estona. Vale. Nosaltres, bàsicament, el que fem és visibilització de la problemàtica i avui us compartiré allò que considerem que vosaltres heu de conèixer i que us pot anar bé pel vostre dia a dia i per ser actors preventius del suïcidi. I el que fem, i molt important, i també és una oportunitat per donar-li més veu, és atendre sobretot aquells familiars o persones de risc que després d'una temptativa o després d'una situació crítica busquen ajuda i busquen on trobar eines per poder fer front a aquesta situació. I ens trobareu tant a Barcelona com a Tarragona amb aquesta atenció completament individualitzada. Tot i que el concepte de risc ja l'ha compartit el doctor, a mi m'agradaria passar endavant i sí que m'agradaria fer-vos la següent pregunta a través de l'aplicació, tot i que teniu alguna més d'informació amb el que ha compartit el doctor Alonso, sí que m'agradaria traslladar-vos aquesta pregunta. Considereu que és molt freqüent que algú vulgui morir per suïcidi? Ens ha tret de la... Perdoneu. Vale. Us dono un número nou, perdoneu. És el 289 189. 289 189. Com no us ho puc compartir en directe, no... Vale, perfecte. Ja tenim una persona, 2, 3... 289 189. 289 189.
Perfecte, doncs teniu ara un moment per contestar. Perfecte. Veig que heu estat atents, però encara hi ha diferències de coneixement, doctor? Perquè aquí tenim diferències. Una mica el que us llançàvem. Alguns de vosaltres contesteu, si és després de la mort per causes naturals en població jove, és la segona causa de mortalitat. Mor més gent per suïcidi que per accidents de trànsit i per violència de gènere. Tenim 3 persones que han votat això. 4 persones que han votat que el confinament va haver-hi una causa o va haver-hi un efecte d'increment de la mort per suïcidi. I hi ha 5 persones que ens comparteixen que la incidència en dones és més alta que en homes. Us comparteixo que les 3 primeres són veritat, és a dir, tal com compartia el doctor, tant és una primera causa de mort externa per gent jove, per tant és el que ens ha de preocupar. És veritat que amb el context Covid, tot i que durant el confinament les morts per suïcidi van disminuir, segurament per la limitació als mitjans letals, després del confinament es van incrementar exponencialment, per tant aquest increment va ser real. I mor més gent per suïcidi que per accidents de cotxe? Absolutament, estem parlant de més del doble, mor més gent, el doble de gent per suïcidi que per accidents de cotxe, i per violència de gènere triplica la xifra. I hi ha una quarta que no és correcta, que la incidència és més alta amb dones que amb homes. És veritat que els homes, que moren molt més homes per suïcidi, aproximadament amb les dades de l'any passat eren un 75% homes versus 25% dones. Sí que és veritat que les dones ho intenten més, és a dir, hi ha una incidència en les temptatives molt més altes en dones que en homes. Per tant, només reforçar els missatges que hem compartit, que és un programa global, que cada dia mor moltíssima gent per suïcidi. A Espanya, segons les dades de l'últim any, doncs són una persona cada 2 hores mor per suïcidi. A Catalunya hem d'estar especialment alerta perquè som la segona comunitat autònoma amb quantitat de persones que moren per suïcidi després d'Andalusia, amb més de 500, que la gran franja està entre els 40 i els 59 anys, i hem de ser molt conscients que cada suïcidi afecta una mitjana de 6 persones. Per tant, també animar-vos a aquelles persones que heu perdut algú per suïcidi, buscar aquesta ajuda i aquest suport en el procés de dol, perquè genera patologies molt més complexes vinculades amb el suïcidi. Mites. Quins mites estan més presents amb el suïcidi? Aquí sí podeu accedir a l'aplicació. Preguntar a una persona directament sobre el suïcidi pot incitar-ho a fer-ho. Creieu que és verdader o creieu que és fals? Molt bé, us deixo 10 segons més. Tenim 9 persones que consideren que és verdader, és a dir, que preguntar a una persona directament pot generar a reforçar aquesta idea o aquesta conducta, i en tenim 26 que opinen que no, que és fals. Bé, doncs us confirmo que parlar de suïcidi salva vides. Aquest és un gran eslògan que no només la meva entitat, sinó moltes d'altres intentem reforçar. Parlar obertament quan veiem que pot haver-hi una senyal, i després en parlarem, és positiu i de fet és la nostra responsabilitat. Si veiem algú que està patint i que pot portar una conducta suïcidi, és important parlar-ho i parlar-ho obertament. Això també ens ajudarà a entendre si és una ideació o si darrere pot haver-hi una planificació. Per tant, el risc és molt més alt. Per tant, parlem-ne, i si veieu algú en risc és important que ho pugueu compartir. Un altre mite relacionat amb el suïcidi, si voleu accedir. La persona que es vol suïcidar no ho diu, i a vegades a la inversa, i la que ho diu no ho farà. Creieu que és verdader, que és fals? Aquí us he incorporat un no ho tinc clar, pels menys arriscats. La persona que es vol suïcidar no ho diu, i la que ho diu no vol dir que ho faci.
Perfecte, tenim 5 persones que ens diuen que és veritat, és a dir, que la persona que es vol suïcidar no ho diu directament, i en tenim 27 que diuen que és fals. I en tenim de 6 que dubten sobre aquesta pregunta. Us comparteixo que aquest és un dels principals mites. De fet, encara ara, quan fem grups de suport entre familiars, aquesta frase és de les més comunes i que intentem trencar. Com deia el doctor Alonso, darrere d'una mort per suïcidi, en un 90% dels casos hi ha hagut una temptativa prèvia. Per tant, qualsevol acte o qualsevol possibilitat de que hi hagi aquesta conducta o aquesta autolesió ens l'hem de prendre seriosament. És una fórmula moltes vegades de demanar ajuda i de que la persona busqui suport, i potser és l'única aquesta habilitat d'afrontament de la qual disposa. Per tant, qualsevol mostra de conducta ens l'hem de prendre seriosament, i perquè les dades així ens ho demostren. Ens demostren que la gent que mor per suïcidi prèviament ha fet una temptativa. Quin mite més tenim associat amb el suïcidi i que és molt comú i que encara ens persegueix, no? Per més que intentem trencar-ho? La persona que mor per suïcidi té un trastorn o una malaltia greu. La persona que mor per suïcidi té un trastorn o una malaltia greu. Perfecte, tenim 4 persones que ens diuen que això és verídic, i en tenim 28, 29, 30 que ens diuen que és fals i 3 que no ho tenen clar. Doncs la persona que mor per suïcidi té un trastorn o una malaltia greu. Tots teniu part de raó. És a dir, sí que és veritat que en un 90% de les morts per suïcidi hi havia un diagnòstic darrere, per tant, hi havia una malaltia, un trastorn de salut mental darrere, però no és l'única causa. I, de fet, és important entendre que el suïcidi és multicausal. És a dir, no hi ha un efecte directe d'una malaltia de salut mental, sinó que hi ha altres factors, com alguns dels que ha compartit el doctor Alonso, que estan associats i que tenen a veure amb una mort per suïcidi. És el que es parla de comorbitat i de factors de risc i factors precipitants perquè aquesta persona mori per suïcidi. Per tant, amb un gran percentatge sí que hi ha una malaltia, però moltes vegades no. I, de fet, els últims estudis, l'altre dia ho compartíem amb el telèfon de l'Esperança i amb el telèfon del suïcidi amb qui treballem, i hi ha alguns estudis que ja indiquen que les morts per suïcidi, entre el 70 i 80%, realment hi havia un diagnòstic previ, però que amb la resta, amb aquesta diferència, moltes vegades eren problemes d'abordatge, de situacions estressants i de problemes més psicològics. I una última pregunta, i amb això us lliberem. Un últim mite. El suïcidi és un acte impulsiu, per tant, no es pot prevenir, o és un acte principalment impulsiu. Tenim 2 persones que afirmen que sí, tenim 33 que ens comparteixen que és fals, 35, una persona que no ho té clar, 36 fals. Doncs bé, esteu en lo cert, la gran majoria. És veritat que la impulsivitat és un factor de risc afegit, és quelcom que hem de tindre en compte i que pot ampliar les possibilitats que algú mori per suïcidi, però no és ni únicament ni és la causa principal. I tornem una mica a aquest concepte que per mi és molt important que el tinguem clar, que el suïcidi és multicausal, és a dir, que no hi ha alguna cosa que determina, sinó que són molts factors que estan influint aquesta persona perquè prengui aquesta decisió, o que vulgui deixar de patir amb aquesta desesperança. Molt bé, perfecte. Doncs el que us compartíem, darrere de cada suïcidi hi ha uns 20 intents, per tant, tots els intents i totes les temptatives ens les hem de prendre de forma seriosa, i és important aquesta cooperació entre l'àmbit clínic, entre la investigació i la rellevància d'aquests estudis i des del món associatiu. Com ens adonem o com identifiquem que al nostre entorn podem tindre algú de risc? Hi ha 2 principals variables, que són aquelles senyals que poden ser verbals o aquelles que són no verbals. Si pensem en les verbals, i generalment són les més comunes, són aquelles expressions que la persona ens pot traslladar, com per exemple, soc inútil, aquesta desesperança o poca seguretat en un mateix, ja no m'importa res, estic fart de tot,
estic cansada de lluitar, voldria dormir per sempre, m'agradaria desaparèixer, estareu millor sense mi, no? Aquesta responsabilitat, no? Impacta sobre l'altre, la meva vida no té sentit, em vull morir, aquesta doncs, és òbviament la més directa, no me'n sortiré mai, no? Aquesta incapacitat per fer front a una situació de la qual no podem sortir o no podem avançar, vull que acabi tot, és massa difícil, no puc més. Aquest seria el que nosaltres anomenem senyals verbals i són aquelles que nosaltres hem de ser capaços d'identificar si tenim algú al nostre entorn. Quines serien les senyals no verbals i que hem d'estar, no? I que ens han de ser d'alguna forma també predictives? Bàsicament, quan veiem que hi hagi un augment significatiu de la irascibilitat, irritabilitat, quan hi hagi un canvi sobtat en la conducta en termes generals, no? Moltes persones diuen, bueno, és que estic preocupat per la meva parella, no? I la meva parella no parava de fer coses i de cop està molt a casa, o a l'inrevés, no? Estava molt a casa i ara no para de fer coses, surt molt, veu molt. Aquest tipus de conductes per nosaltres doncs, ens han de donar una senyal d'alarma i preocupar-nos per l'altra persona. Hi ha altres més evidents, com poden ser aparició de danys recents en alguna part del cos, no? Molt vinculat amb l'autòlisis, regalar objectes molt personats, preuats i estimats. Aquest pot ser potser un concepte més cinematogràfic, no? Quan una persona deixa una carta o deixa tancat un tema pendent de solucionar, aquest tipus d'accions que d'alguna forma són una forma de despedir-nos i de tancar un cicle. Tancar assumptes pendents, com us comentava, i preparació de documents per quan la persona no estigui, aquests petits detalls d'un testament, una assegurança de vida. Per tant, aquests serien els dos conceptes que hem de tindre clar i que ens han de preparar i d'activar la nostra senyal d'alarma. De factors de risc em saltaré potser els generals, perquè el doctor Alonso els ha compartit, però sí que m'agradaria fer una mica un incís amb aquells que són específics del col·lectiu més jove. Els factors de risc canvien segons l'edat i segons la població. Per tant, amb gent gran tenim uns factors de risc i amb gent jove en tenim uns altres diferenciats. Amb gent jove, incidir amb l'intent de suïcidi previ, per tant, amb aquest intent per nosaltres ha de ser un factor de risc molt rellevant. La depressió i altres trastorns psiquiàtrics, perquè us feu una idea, amb la depressió les probabilitats de morir per suïcidi estan multiplicades per 20. Per tant, darrere una depressió hem d'estar especialment alerta i activar tractaments adients. De la mateixa manera que amb trastorns bipolars, esquizofrènia, la multiplicació també és molt, molt, molt elevada. Per tant, és un factor de risc molt alt. L'addicció a l'alcohol i a les drogues, antecedents de suïcidi a la família o a l'entorn. Un cop, crec que va ser a Telehospitalet, ens preguntaven, anàvem amb una psiquiatra amb la que col·laborem molt, i ens preguntaven, ostres, pot haver-hi un component familiar hereditari? I sí que és cert que, tot i que en els estudis no hi ha grans conclusions, sí que hi ha presència, a vegades comuna, dins d'entorns familiars de diverses persones que han mort per suïcidi. Per tant, bé, com a mínim és una cosa que hem de tindre en compte i considerar. I per això insisteixo en aquelles persones que han perdut algú per suïcidi, fer una bona gestió del dol, perquè és un dol molt difícil. És un dol, és el que diuen que és un dels dols més complexes de gestionar emocionalment. Assetjament escolar, ciberassetjament. Això ens ho trobem moltíssim. Nosaltres atenem a famílies que ens venen per demanar suport i un dels principals factors de risc que ens traslladen és que els fills han patit alguna situació d'assetjament o de bullying o de ciberassetjament. Aïllament, falta de recolzament social, molt important. Malaltia física greu o crònica. Penseu que amb discapacitat és on també hi ha els percentatges més alts de mort per suïcidi, de com fer front d'aquesta nova situació vital. Trets de caràcter, també. Aquest és molt comú, impulsivitat, baixa autoestima, perfeccionisme, hipersensibilitat. I després, un punt també important, que és formar part d'un col·lectiu discriminat, com per exemple LGTBI. Sí que alguns estudis el que conclouen és que dins del col·lectiu homosexual hi ha un 20% més de morts per suïcidi. Per tant, per nosaltres és un col·lectiu especialment sensible i aquí hem de saber acompanyar i a protegir.
Els nostres usuaris en concret, que són aquelles persones que estem a l'entorn de la persona de risc i que, com vosaltres compartiu al principi, podem ser qualsevol de nosaltres. Nosaltres som persones claus en la prevenció. És a dir, nosaltres tenim les eines i les capacitats de fer acompanyament a les persones que poden ser de risc. I per què és important fer aquest acompanyament? Pel no fer-ho, realment ens pot deixar en un estigma i en un aïllament permanent. Què és el que sent una família, un amic, una amiga, quan té algú de risc al voltant? Primer hi ha una primera situació que és entendre el rol, entendre el seu rol en la família. A vegades intentem ser psicòlegs, a vegades intentem ser psiquiatres, a vegades intentem ser algú que no som i que no ens pertoca, sinó que el nostre rol sempre ha de ser vehicular la persona a especialistes. I aquest ha de ser el nostre principal objectiu. No pretenguem fer allò que està en mans de professionals poder fer. Hi ha el sentiment de culpa. Com em pot passar a mi això? Per què em fa això al meu familiar? I per què m'ha tocat a mi viure aquesta situació? Doncs hem d'entendre aquest distanciament del problema i entendre la complexitat de la situació després d'una temptativa. I amb qui ho comparteixo? Òbviament a la feina no ho poden saber, els amics, en quin entorn ho puc compartir. Nosaltres ens trobem amb famílies que demanen vacances, dies de disposició, perquè no s'atreveixen tampoc a compartir a la feina o altres entorns per lo que estan visquent, per aquest judici social. Llavors, entre tots, hem de trencar-ho i trencar aquest estigma. Per tant, què és important? Doncs que sapiguem i coneguem com a societat, que coneguem millor la conducta suïcida, que sabem identificar aquestes senyals d'alerta que comentàvem abans, que entenguem quins són els recursos externs que existeixen a la societat per acompanyar la gent i sobretot, que puguem millorar les habilitats d'aquestes persones de risc. Com ajudem i com no ajudem a una persona que en algun moment ens pot traslladar aquesta sensació de patiment o aquest sentiment d'angoixa? Ajudem escoltant amb interès, d'una forma activa, entenent i no jutjant el sentiment de l'altre. Hem de reconèixer el patiment. Pel fet que no entenguem pel que està passant l'altra persona no vol dir que no siguem capaços de comprendre-ho. Per tant, sempre fer-ho des del respecte de que el teu patiment per mi és vàlid, des del moment en què tu estàs patint i d'aquesta manera m'ho comparteixes. Hem de parlar obertament i tornem a la primera pregunta, de la importància de parlar obertament del suïcidi. Hem d'expressar amor i voluntat d'ajuda, posar-nos a disposició de l'altre i en aquesta disposició intentar vehicular-lo a un professional. Hem de fer preguntes i parafrasejar, fer preguntes i entendre, fer comprendre a l'altre que estem entenent el que ens està traslladant. Si és un patiment concret per una situació que està visquent, si és un context global i d'aquesta manera poder ajudar millor el que ens està plantejant. Fer ressaltar les seves capacitats, sempre en positiu. Fer-li veure altres solucions, superimportant. El nostre rol és que entengui que hi ha alternatives. Nosaltres sempre parlem que el suïcidi és una solució temporal, és una solució permanent a un problema temporal. Per tant, el que hem de ser capaços és d'oferir alternatives a aquest patiment. I sobretot, ser capaços de posposar la decisió. És a dir, ser capaços de guanyar temps. El nostre objectiu és guanyar temps i vehicular un professional. Per mi aquests dos conceptes són claus. Agrair la confiança i felicitar la valentia de demanar ajuda, sempre en positiu i sempre acompanyant. Què no ens ajuda? Quins poden ser els errors més comuns que cometem quan una persona ens planteja aquest patiment? Censurar, jutjar, i en la censura moltes vegades hi ha invalidar el sentiment de l'altre, escolta, estic cansada, estic estressada, però no hi ha per tant, tampoc. Ara no, això no és rellevant, tots estem igual, el que et passa no és rellevant. D'aquesta manera el que estem és invalidant i censurant el que l'altra persona ens està dient. Jutjar, minimitzar els problemes, posar-se nerviós, fer discursos moralistes, el que jo penso, i opinions personalitzades, donar receptes de felicitat i positivisme,
treure-li protagonisme, a vegades parlant de la nostra història o parlant de la història d'algú altre. El nostre objectiu és centrar-nos en la necessitat del que aquesta persona ens està traslladant i fer comparacions. Prometre coses que no es poden complir, i aquesta part és important també. Moltes de les consultes que els familiars ens traslladen és si en cas crític ells poden contactar algun professional o inclús trucar al servei d'emergències. I sempre és important que si és una cosa que nosaltres ens comprometem a fer, compartir-ho de forma transparent amb la persona per sempre generar aquesta relació de confiança. El nostre objectiu és no trencar mai la confiança per estar disponible per quan la persona ho pugui necessitar. El sentiment de culpa, no fer sentir culpable a l'altre. Alguna de les frases més comunes que ens traslladen els familiars i que hem viscut en primera persona és: escolta, però com pots fer això? Com pots pensar això? Amb el que t'estimen els teus fills, que estem aquí tots pendents de tu, i l'impacte que tindrem amb els teus fills amb això que dius. I això l'únic que fa és incrementar aquest sentiment de culpa. D'acord? Per tant, al final, el que hem de reforçar molt és el concepte d'empatia com a eina clau per nosaltres realment ser garants de la prevenció del suïcidi. Què és aquesta capacitat per percebre el que els altres poden sentir? No vol dir entendre perfectament els altres sentiments o ficar-nos al lloc de l'altre, és simplement percebre'ls i que l'altra persona sàpiga que estem allà i que l'estem escoltant. Aquesta capacitat per comprendre des del propi marc de referència i no des del nostre, és a dir, entendre la situació per la qual està visquent l'altra persona i no des de la meva situació i la meva visió del problema, i saber comunicar aquesta comprensió. Això és molt important, no? Saber traslladar a l'altre els missatges claus que ens està compartint, no? I sempre fer-ho des de la simplicitat de la comunicació, sempre en frases curtes i amb missatges molt, molt, molt clars. Per tant, com ho recomanem? Si una persona ens demana ajuda, com ha de ser l'entorn i com hem de fer aquesta escolta activa? Procurar un entorn favorable, sense interrupcions, potser ubicar-nos en un altre lloc, trobar un altre espai, trobar aquells punts de contacte on nosaltres puguem estar més còmodes, escoltar amb molta concentració, a vegades els telèfons mòbils, persones que ens puguin interrompre, assegurar que la persona està entenent que nosaltres estem allà i que estem presents, no formular preguntes fins que acabi de parlar, intentant no interrompre el discurs, molt important. Deixem temps i a vegades els silencis també formen part d'una conversa. Per tant, deixar aquest marge d'escolta i no interrompre el seu discurs. Ordenar mentalment la informació que ens explica, construir el puzzle. Això és el que us comentava, fer retorn del que la persona ens està traslladant. M'estàs volent dir que estàs cansat per aquest tema puntual que ha passat a la feina? I reforçar una mica les frases que ens pugui compartir. Preguntar allò que no entenem o allò que necessitem que ens aclareixi. No centrar l'atenció només a determinats aspectes en detriments d'altres, amb la ment oberta per no perdre'n res. A vegades és més rellevant un petit comentari que un gran discurs de tot el sentiment de patiment. Per tant, estar molt atents a cada paraula i cada expressió que la persona pugui utilitzar. Estar molt, molt atents d'aquests petits conceptes. I sobretot, i reforçar, no jutjar, ser sincers, autèntics, parlar amb claredat i a poder ser menys que la persona de risc. Això pot semblar molt obvi, però és important deixar l'espai a la persona de risc. I compartir-nos, només per acabar, que tan important és cuidar aquesta persona de risc com l'entorn. Per tant, si vosaltres ho heu viscut tant a casa com en el vostre entorn, és important que conegueu que té molts efectes a aquesta convivència, molts efectes emocionals. Hi ha molta necessitat de controlar la situació. Nosaltres ens trobem en situacions de pares, mares, que inclús posen càmeres o fan virgueries per poder controlar que la persona de risc no torni a fer una repetició. Per tant, aquesta necessitat de controlar què fa l'altre és molt estressant i molt angoixant per la família i per l'entorn.
I hem de ser conscients que aquesta situació no la podrem controlar al 100% mai, des de que el comportament de l'altre està exclusivament a les seves mans. És molt important aquesta relació terapèutica amb el professional, crear aquest cercle de confiança i compartir el màxim d'informació possible. Hem d'estar preparats en com fer front a converses difícils i alguna d'aquestes recomanacions i aquests tips que hem compartit avui ens poden ajudar a fer-ho millor. I hem d'entendre com actuar després d'una temptativa en el cas que ens trobem en una situació similar. Amb tot això, no sé si hi ha preguntes o alguna reflexió abans de tancar. Un parell. I és en relació a la Covid i a la pandèmia. Hi ha hagut certes estadístiques que apuntaven a que potser... Sí, perdó. Hi ha hagut certes estadístiques que apuntaven que potser la Covid accentuava o les restriccions per la Covid accentuaven el que és els problemes de salut mental que poden desembocar en alguns casos en el suïcidi. Tenir constància que s'hagi tingut en compte l'opinió de professionals com el doctor Alonso o de l'Associació Catalana de la Prevenció del Suïcidi per part de les institucions que havien de prendre aquestes decisions sobre si restringir o no restringir segons quines activitats, s'ha tingut en compte la vostra opinió o les dades? Si vols la teva... A veure, en primer lloc, tal com el que nosaltres hem estudiat, nosaltres hem fet un estudi que es diu Mind Covid, que ha mirat la salut mental sobretot de 3 poblacions, professionals sanitaris, població general i pacients amb Covid. Llavors, no és fàcil fer un resum, perquè estem a més en contacte amb altres països que fan la mateixa metodologia. És evident que hi ha un impacte en la salut mental brutal, en els joves, amb els joves especialment, i amb els molt exposats. El personal sanitari com a molt exposat i altres treballadors essencials. Hi ha èpoques, hi ha l'època del confinament i hi ha altres èpoques. Pel que fa a la ideació suïcida, i a la davallada de suïcidis que es va veure, tenim la hipòtesi de que el confinament, per algunes malalties mentals, primer ha limitat segons quins accessos a mitjans de suïcidar-se, però en algunes patologies mentals els ha reconfortat i de fet els ha retingut i després hi ha hagut un efecte rebot. O sigui, perdó per el rotllo, però tenim més suïcidis en número absolut a l'any 2020. També s'ha de saber que les sèries, ara tenim la sèrie del 2020 completada i ho sabem, també sabem que hi ha fluctuacions any a any i tampoc podem dir que hi hagi un augment. En alguns grups hi ha hagut augment d'ideació suïcida, en alguns grups hi ha hagut augments d'autolesions i altres patologies, evidentment. Llavors, respecte a això, ha sigut el que hem fet és monitoritzar i prou feina han tingut la gent de consultar els epidemiòlegs d'infeccioses, diguéssim. Llavors, el que sí que hi ha hagut un problema important és el d'accés als serveis de salut. Un problema que s'ha combatut amb la teleassistència, que jo crec que és una eina molt important en el cas de la salut mental, i és molt important el seu potencial perquè precisament hi ha poc accés als serveis de salut mental en el sector públic, perquè falten tot, capital humà, llocs, etc. Per tant, i circuits, etc. Per tant, molt difícil de dir, i jo crec que la salut mental no ha sigut un factor definitiu
amb cap de les preses de decisió, excepte, diria, per exemple, en les escoles ha sigut important, i en els casos de col·lectius concrets, diguéssim, de malalts. Però, clar, ha predominat molt tot el que és la prevenció de la malaltia. Jo crec que van haver bastantes posicions, papers d'aquests que es posicionaven, no? La tormenta perfecta, no sé què. És veritat que hi ha un augment de patologia mental, estrès posttraumàtic i depressió i altres, però i en alguns grups de població, per exemple, consum de substàncies i altres patologies, jo crec que és molt important incloure els professionals i sobretot els professionals que ajudin a aquells sectors més vulnerables de la població, i això sí que jo crec que s'ha deixat una mica el que es podia fer i segurament s'hauria de fer bastant més. Jo només per completar, perquè a més el doctor ens té la foto molt macro, i és bé que no s'ha inclòs en tota aquesta pandèmia aquesta part de prevenció i d'acompanyament. Jo, per la nostra experiència, nosaltres vam fer un anàlisi l'any passat i més del 80% de les famílies que ens venien a visitar incorporaven el context Covid en la seva problemàtica. Per tant, nosaltres sí que veiem que està afectant a nivell poblacional aquest patiment. Sí que per nosaltres la lectura també que donem és que la pandèmia simplement ha posat de manifest les mancances en salut mental que nosaltres ja identificàvem prèviament i que potser abans no havien sortit d'una forma tan evident i tan òbvia. Que els recursos han sigut limitats en aquesta pandèmia està clar. Que ho eren prèviament també ho teníem molt clar, i ha sigut alguna cosa que nosaltres també hem intentat traslladar amb totes les oportunitats que tenim de parlar amb les institucions, amb l'Ajuntament de Barcelona, amb la Generalitat, sempre que podem, i era aquesta mancança de recursos vinculats a la salut mental. Per tant, tot i que nosaltres no hem entrat aquí i no ens han demanat consell en aquest sentit, sí que arrel de la pandèmia hi ha hagut aquesta sensibilització i esperem i desitgem que aquests recursos en salut mental realment siguin tangibles. Perquè amb el que ens trobem amb les famílies és que quan hi ha aquesta visita amb atenció primària i amb aquest recurs que comentava que teniu a la Pompeu, per mi és una alegria saber que disposeu d'aquest recurs, perquè la realitat amb què viuen les famílies és que, a no ser que hi hagi una situació molt, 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 molt crítica, realment els recursos de psicologia no estan encara als nivells que realment necessitem. Per tant, hi ha una part positiva de tota aquesta vivència, que és que ara ha sortit a la llum la necessitat real que requereix el sistema. Jo només també voldria traslladar una pregunta als dos. És quin impacte tenen les xarxes socials, el fet que moltes relacions, cada cop són més freqüents les relacions una mica líquides entre xarxes socials o l'exposició d'una persona, la doble personalitat, la personalitat digital i la personalitat que tenim a l'hora de la veritat, presencialment. Si això té algun impacte, les xarxes socials en aquest aspecte heu notat algun impacte o poden ser algun factor? Jo sempre parlo des de l'experiència de les famílies que tenem. Us hem compartit que un dels factors de risc principal amb gent jove és el ciberassetjament. Per tant, amb moltes de les realitats que ens trobem, és el que ens traslladen aquests pares, és que això ha augmentat clarament factors de risc que segurament ja existien, però que s'han vist incrementats. Llavors, des del moment en què és un dels factors de risc principal amb gent jove, òbviament forma part dels plans d'acció i plans de prevenció de salut mental en població infantojuvenil i joves en general. Totalment d'acord. Jo crec que les xarxes socials tenen un paper que, d'una banda, poden ser activament un factor de risc, per altra banda, són un reflex del patiment de la gent. I està demostrat que
aquell petit grup de suïcidis que són suïcidis de contagi, perquè un cantant s'ha matat d'una manera concreta, o 13 raons, 13 reasons why, no? Com es deia? 13 raons, no? Doncs està clar que les xarxes, però no només les xarxes, també la mortalitat per suïcidi creix perquè hi ha aquest contagi. Clar, les xarxes té aquest problema de que alhora és un lloc d'expressió i que reflecteix el patiment, i de l'altre pot, sobretot per al tema de l'assetjament, acaba sent un factor de risc que podria facilitar, diguéssim, i després hi ha aquesta cosa del contagi que augmenta molt la informació i, per tant, podria ser un factor de risc addicional. I la importància del tractament de la informació, no?, en aquests mitjans, tot i que no està tan relacionat amb xarxes socials, però cada cop més, i és la forma en com tractem les notícies relacionades amb suïcidi, no?, que sempre molt enfocades, no?, també si tenim estudiants de periodisme, no?, o que tindreu relació amb comunicació, és com traslladem aquesta informació, no?, i que no ens fixem amb el com, no? Sinó que intentem enfocar la informació amb eines de suport, doncs, per si algú està llegint la notícia i pot demanar ajuda, una mica l'enfoc, doncs, que s'ha aplicat amb la violència de gènere, per exemple. Hola, bona tarda. Tinc una pregunta dirigida a la Clara, potser una mica més personal, no ho sé, però potser us pot ajudar a la resta. En una situació similar d'una de les converses que has pogut dir de com actuar i tal, jo em vaig preguntar fins quin punt m'havia de censurar jo els meus sentiments de cara al que m'estava explicant. Tipus, si jo us faig això, seré molt egoista perquè us faré mal als meus familiars, a vosaltres, no sé què. I clar, jo a aquell punt em vaig plantejar si realment li havia de dir que efectivament que a mi personalment em causaria molt de malestar que ho portés a terme, o si recomana d'alguna manera censurar aquesta informació i simplement ajudar-lo a la persona indicada. No sé si em podria respondre. Nosaltres, jo vull reforçar aquest rol, no?, que comentàvem de l'entorn. Nosaltres al final hem d'activar tot allò que permeti facilitar eines per deixar de patir a l'altra persona. És a dir, que tot el que la persona ens traslladi, no?, de deixar de patir, doncs nosaltres hem d'intentar vehicular-ho per trobar una alternativa. Llavors, la censura personal, no?, sobre el que realment penses, a vegades és necessària en el sentit doncs, que hem de ser capaços de ficar-nos al lloc a l'altre i realment facilitar una escolta activa per al nostre objectiu final, que és que la persona, retraci més la seva decisió, o el que nosaltres diem, no?, el moment de dubte, no?, on discerneixen, no?, on cap a que hi hagi una planificació o una conducta, i realment buscar ajuda. Per tant, sí que és important moltes vegades mesurar, no?, què diem o com ho diem, perquè l'efecte cap a l'altre és molt alt, i segurament en aquella situació doncs, som la persona de referència i a la primera persona a qui hem demanat ajuda. Per tant, no sé si dir-ho, no?, tant com censura, però sí que entendre molt bé què diem i com ho diem i quines coses clarament doncs, no podem compartir amb la persona perquè en aquell moment doncs, no, seria totalment contraproduent. Per tant, sí que és important preparar-nos per aquestes converses. Jo us animo, si us n'heu trobat i trobeu situacions que podeu tindrà que afrontar, preparar-vos bé a aquestes converses doncs, és la millor ajuda que podeu generar a l'altra persona. Hola, jo tinc dues preguntes. La primera seria referida a quins canvis heu presenciat vosaltres com a professionals en el tractament del suïcidi amb la incorporació d'aquest programa de tractament de prevenció del suïcidi aquí a Barcelona, crec que heu dit. I la segona seria relativament... Crec que heu dit que sou criminòlegs. Si he escoltat bé algun de vosaltres? D'acord. M'interessaria... També estic a la rama de criminologia respecte
dels suïcidis que estan presenciant les institucions, o sigui, les presons catalanes, hi ha al voltant d'un 30% de suïcidis que es cometen per l'aïllament. O sigui, perquè afecta la salut mental de les persones que estan en règim tancat. O sigui, la teva opinió com a criminòleg, no sé si estàs en el tema també del suïcidi que passa a presons per salut mental, què opinaria respecte al règim tancat com a tal dins les institucions? Pots repetir la primera pregunta? Quins canvis heu presenciat vosaltres com a professionals amb la incorporació del Pla de Prevenció del Suïcidi que s'ha firmat aquí a Barcelona, en comparativa com actuàveu abans? Si vols contesto a la primera. Hi ha 2 plans de prevenció. Nosaltres formem part del grup promotor del de la ciutat de Barcelona. És un pla que va iniciar, de fet, abans de la pandèmia, vull dir que no ha sigut efecte tampoc de tota aquesta situació. I s'han activat accions molt interessants i s'ha donat suport al món associatiu i a molts professionals de la xarxa de Barcelona, però encara està en desenvolupament. Vull dir que és un pla molt inicial, encara hi ha hagut poques reunions, però sí que hi ha hagut un pla d'activació molt important on s'ha notat un increment brutal a l'hora d'atendre directament a persones en risc. En aquest pla s'ha llançat el telèfon de prevenció del suïcidi, que segurament veureu per tota la ciutat, i el volum de trucades ha sigut altíssim, a més trucades no només de la ciutat de Barcelona, sinó de tot Catalunya i de la resta d'Espanya. O sigui que com a ciutat hem sigut pioneres en vehicular un recurs com aquest. I això afecta directament a tota la gent que ha atès aquest telèfon i que hem atès les entitats durant aquest últim any. Sobre el pla de prevenció global de Catalunya, el pla de prevenció, honestament, encara no s'ha activat. És a dir, es va presentar al setembre, i aquí potser seré una mica més crítica, però encara no hem fet cap reunió de seguiment ni desenvolupament. La bona notícia és que aquest pla de prevenció ve associat amb uns diners, amb uns recursos, per tant tenim esperances molt positives amb aquesta iniciativa. Jo volia, del règim d'aquests penitenciaris tancats, i que jo la veritat és que no sé, tinc el coneixement de que hi ha hagut un impacte brutal, però començant per la pandèmia. O sigui, hi ha hagut un problema brutal i, per tant, un problema brutal de pors i un problema i de deixadesa, i jo crec que ha sigut un punt negre que jo no puc opinar perquè ho sé de lector, perquè no em dedico a això, però les presons en general, les institucions nosocomials són realment un focus d'estrès tremendo i de privació de llibertat, i per tant és molt complex, i la salut mental realment i la física pateixen molt, i hi ha especialistes, jo no ho conec. Però el que sí que volia dir és, a veure, anem molt a poc, jo diria, el país va a poc, però el 2016, que us semblarà una eternitat, però que històricament es fa poc, el que sí que es va posar és un programa que es diu Codi Risc Suïcidi. Per primera vegada, tot el sistema podia identificar una persona que havia tingut una alta probabilitat de tenir un intent de suïcidi, i llavors posar-la a disposició, sigui per al 112, per a l'atenció primària, per qualsevol altre punt, posar-la en contacte amb els serveis, de tal manera que primer es feia un registre i segon es feia una visita a l'especialista en un temps que potser sembli molt gran, que ha de ser menys de 10 dies, però que era inimaginable i era bastant diferent del que passava a molts llocs. I en els casos infantils era més curt, uns 3 dies, la visita, entre 7 i 3 dies, depenent de l'edat. I això, doncs, és un compromís, s'ha fet sense recursos, però s'ha anat fent, i tenim ara un registre de persones, sabem amb quina freqüència la gent intenta de nou després del primer recurs, i el que veiem és que és importantíssim
que en el moment, un cop s'ha tingut un intent, durant un temps clau, que com a mínim han de ser diverses setmanes, idealment serien 2 mesos, aquella persona tingués accés, algú el preguntés com està, de la seva salut mental, perquè és el moment més fàcil en què tornin a fer un intent més seriós i més definitiu, diguéssim. No? I llavors això sí que s'ha posat en marxa. He de dir que, jo estic d'acord, el Pla Presc és una cosa que ha començat entremig de la pandèmia i encara no té resultats. Però també us he de dir que comparativament el nostre país és un país que té menys suïcidis que altres països, però això no ens treu que hem de fer... El que vull dir és que hi ha països que encara és més brutal, no? I penso en els Estats Units, o sigui, com estan amb el tema de les armes, no? De l'accés a les armes, que realment fa difícil de pensar com una societat pot tolerar això. Però, dit això, evidentment hem de fer més. No és fàcil, i menys al món de les presons. Gràcies. Alguna altra pregunta? Per aquí, mira, si és que el micròfon per aquí. Hola. Jo volia preguntar, quan parlar amb l'entorn i tenir accés a ajuda professional no és suficient, què més se'n pot fer per prevenir suïcidi i ajudar a fer una situació més positiva? Perdona, la pregunta. Et refereixes a com a acompanyant? Com a contacte d'una persona de risc? Us parlo una mica de l'experiència que vivim amb les famílies. Nosaltres podem donar la mà, òbviament alguns l'ha d'agafar, i algú ha d'estar disponible i disposat a buscar aquesta alternativa. Nosaltres per això reforcem tant el tema del rol i de ser molt conscients de la limitació del nostre rol. Nosaltres podem arribar on podem arribar. És veritat que hi ha moltes situacions que ens costa molt vehicular la persona a atenció primària, ens costa molt vehicular la persona a un servei psicològic, i aquest és el gran repte i la gran dificultat que tenim. Per això hem de ser molt conscients que nosaltres d'alguna forma també estem limitats, però el nostre poder arriba fins on l'altra persona ens deixa i ens permet. Sí que és cert que en una situació de risc, si veiem que la perillositat o la possibilitat de risc de mort per suïcidi de l'altra persona veiem que és imminent i és crítica, nosaltres sí que tenim l'obligació i tenim que trucar a emergències si veiem que pot haver-hi un risc imminent, i és la nostra responsabilitat. Però fins que no arribi aquest risc imminent, el nostre rol és el que és intentar que la persona es vehiculi i que hi hagi una adherència terapèutica el més eficaç possible. Però la realitat és que nosaltres com a entorn poca cosa més podem fer. Vale, o sigui, res, no? No t'he sentit el que deies. Jo he preguntat que quan a l'entorn es parla i això, i a més la persona en risc també està rebent suport professional especialitzat, doncs què més se'n pot fer si no és suficient? Però jo he entès això, que el cas se sent molt proper. Una possibilitat és, si tu no pots convèncer, ajudar a la persona a que sigui més activa en rebre atenció, potser ja està... L'està rebent, fa molts anys. Evidentment, el que s'ha de fer és... Ara no sé quina relació hi ha, però imagina't que la relació no és directa entre la persona que té el problema i la persona que està ajudant a la persona. Potser buscar persones de més confiança que tinguin un rol més important, però el millor és, potser l'atenció que està rebent no és suficient, no és la més adequada.
Jo penso que, per exemple, jo de formació soc metge general i metge de família, però entenc que l'atenció primària té límits per atendre aquests problemes. S'ha d'anar a especialistes en aquest cas. I no és fàcil anar-hi. Per tant, el que s'ha de fer és buscar-se la vida per canviar d'especialista, una segona opinió, no deixar-ho. En aquest sentit, jo no ho deixaria, perquè el que tu dius és que sembla que hi ha una intencionalitat, o sigui, hi ha un fracàs dels mètodes, diguéssim, que generalment són bons per alertar, per iniciar, per ajudar, però clar, aquí ja hauria d'haver una mica més d'acció més assertiva i potser més coercitiva, diguéssim, de vigilància. Típicament, una persona amb molt de perill d'estar ingressada en un lloc on no pugui fer-ho, a més. Els hospitals també han de tenir tota una sèrie d'instal·lacions que facin impossible que, no com algunes presons dels Estats Units, oi? Doncs jo crec que això, l'hospitalització, diguéssim, d'urgències, o obligada en algun cas, seria important. Per tant, urgències, etc. I com a acompanyament també, nosaltres des d'aquest any, que amb l'associació Emília, que és una altra entitat de salut mental, el que estem oferint a persones de risc són grups d'ajuda mútua de relació entre iguals. I ho estem oferint una mica en aquesta línia, no? Perquè el que ens estan demanant moltes famílies és, escolta, el meu familiar ja està vinculat a un servei o a través del CESMA o a través de privada, però ens manca alguna més, no? I a vegades, moltes vegades, també hi ha un aïllament associat amb la malaltia, etc. Llavors nosaltres estem treballant des d'aquest últim any amb grups d'ajuda mútua. No estan enfocats específicament a la temptativa de suïcidi, sinó que són grups d'ajuda mútua de malestar emocional, i el que intentem treballar és aquest suport més grupal, i que pot ajudar la persona amb els factors de protecció que havia comentat el doctor, aquests factors de protecció poder-los reforçar, i reforçar des de l'experiència pròpia. I també ajuden molt bé a complementar les teràpies més medicalitzades a través del suport mutu. I aquí estem tenint resultats també molt positius. El suport mutu a través de Barcelona Cuida? Sí, sí. A més, físicament es fan allà i també hi ha algun grup online. Perquè, al final, és veritat que ens truquen de tot arreu i és important donar resposta. Per aquí hi havia alguna pregunta, crec? Bé, sí, jo volia preguntar sobre el tema de com podem ajudar la gent propera, especialment en aquells casos que la persona de risc o la persona que podem percebre que està patint una situació de problemes, que no se sent bé, i això es tanca en ella mateixa. Per exemple, en un grup d'amics, una persona que sempre venia ja no queda gaire, si queda està molt callat, llavors també es fa difícil que sonin aquelles les situacions que s'han explicat aquí de com podem ajudar, i això perquè per part de la persona implicada es tanca molt. Com podem ajudar en aquests casos? M'agrada molt perquè has dit dos temes que són molt interessants. Un és, has parlat de senyals d'alarma, clarament, perquè has dit, ostres, quan veiem que hi ha un canvi de comportament amb la persona, per tant ens comencem a preocupar. I després has parlat d'un tema que potser en el teu entorn no s'està obrint, però vosaltres i l'entorn a la universitat i a l'escola sou un dels principals identificadors d'una situació de risc cap a familiars. I vull posar-ho en rellevància perquè aproximadament el 80% dels pares que venen a l'associació han sigut conscients del nivell de gravetat i de la problemàtica del fill a través dels amics i l'entorn.
que segurament, com tu dius, amb un exemple que poses molt clar, no? De dir, hòstia, jo veig que hi ha un problema, jo veig que el meu amic, no, s'està allunyant, veig que hi ha una situació, no sé com fer front, no? O no sé com abordar aquesta conversa, però una de les primeres recomanacions és compartiu amb la família. Tingueu més o menys contacte, compartiu amb la família, perquè són altres entorns de confiança on la persona doncs, pot trobar aquesta conversa que potser amb els amics o amb altres entorns no està trobant. O sigui que, bueno, gràcies per l'aportació perquè és molt comuna i ens hi trobem molt habitualment. Moltes gràcies. Jo només dir una cosa que a vegades, en les dues últimes preguntes, no? Tu arribes al límit del que tu pots fer, no? Del que pots fer. Però avisar a tercers, perquè evita el grup, potser no surt de casa, però potser els pares, com que la comunicació a vegades és complicada i no veuen exactament el mateix que vosaltres. Per tant, aquesta comunicació pot ser importantíssima perquè els pares iniciïn una sèrie d'accions que desllorigui una mica, com a mínim la visita, en aquest cas és diferent, no? L'iniciar la visita diguéssim, als serveis de salut mental. No? Jo crec que això és important. També saber que no pots arribar al final, o sigui, tu pots arribar fins on pots arribar, però que avisar a gent clau de l'entorn és important. Anem fent... Però hi ha una llau de preguntes, aquí veig 3 mans aixecades, a veure si fem aquestes 3 i... Hola. Vale. Bueno, antes de hacer mi pregunta, quería poner un poco de contexto, porque yo vengo de un país que, a ver, es un poco más... bueno, soy de Ecuador, entonces ahí la situación, hay más pobreza, obviamente, que aquí. Y entonces quería saber si influye de alguna manera el nivel económico que puede tener una familia o una persona en concreto a la hora de que tome una decisión como esta de acabar suicidándose. Por lo menos en mi país, como el 70% de la población, si bien es cierto que está trabajando y tal, las situaciones no son muy buenas y pues la pobreza pues se puede ver. Entonces, aquí en Barcelona, pues lo que veo el día a día es una situación económica un poco mejor, pero también veo gente en la calle que duerme pues como puede, que no tiene dónde dormir, y pues me tiende a pensar pues que esta gente es pues tiene más predisposición para acabar tomando cierto tipo de decisiones como estas que se están hablando. Entonces quería saber si en una situación en la que pues ya el diálogo ya no funciona, porque hay un problema de raíz que es más difícil de solucionar, aquí, ¿qué se está haciendo? ¿Hay alguna forma de ayudas a este tipo de personas? Un poco eso, hablarlo, si se puede. Tu mateixa, vinga. Bueno, al final el que planteges és un dels factors de risc, no? Que parlàvem i el Jordi, el doctor, ho ha explicat molt bé a l'inici, jo he passat una mica més per dalt perquè ja ho havíem compartit, però un factor de risc és el socioeconòmic. Això està clar. De la mateixa manera, doncs, per exemple, que la creença religiosa doncs, també està evidenciat que és un factor de protecció molt alt i altres realitats doncs, que també per cada país doncs, generen situacions i relacions amb el suïcidi totalment diferents. De fet, el Jordi comentava el tema que a Espanya no som dels països amb una taxa de mortalitat més alta per suïcidi. Tenim països nòrdics on aquesta taxa és més alta. En canvi, el benestar econòmic i el PIB per càpita és molt més alt. Per tant, no deixa d'evidenciar la complexitat que requereix l'abordatge de la prevenció del suïcidi. És a dir, cada país, cada regió i cada entorn sociodemogràfic afecta d'una forma totalment diferent a la població i a la mort per suïcidi. Això per començar. Després, sobre situacions complexes que s'estan visquent a la nostra ciutat i al nostre entorn, els abordatges que s'estan fent cada cop intenten que siguin més psicosocials, intentem treballar més de forma transversal. Però és veritat que l'òptica encara, des del meu punt de vista, encara està sent molt des de l'àmbit de salut. Però és veritat que aquests factors
pesen molt i cada cop tenen més rellevància i encara no estem a nivells de col·laboració que entenc que haurien de ser amb altres àrees. I un exemple és que el Pla de Prevenció de Suïcidi està impulsat des del Departament de Salut, però no ho pot fer sol el Departament de Salut, ja que hem d'involucrar altres departaments i altres institucions que ens han d'ajudar a prevenir el suïcidi a través del suport social. Aquest matí, sense anar més lluny, estava parlant amb una psicòloga d'un centre de serveis socials on anirem a fer una formació i un abordatge perquè són un equip de treballadores socials i d'educadores socials en el que identifiquen setmanalment situacions de risc. Per tant, és una evidència que no només podem parlar de salut mental, sinó que hi ha altres factors que estan influint en la prevenció del suïcidi. Gràcies. Jo només volia dir una cosa. A veure, el nivell socioeconòmic influeix moltíssim la salut en general, i ja sigui crònica perquè tota la vida has sigut pobre o has nascut en llocs desavantatjats, etc. Això és un factor de risc. Si tot el més és igual, aquest és un factor de risc. Però també els canvis en la situació socioeconòmica és un problema molt important. I, de fet, la crisi financera a molts països, no necessàriament a Espanya no tenim la resposta, però a molts països inclús l'augment de l'atur o la pèrdua de feina s'ha associat a augment del... Ara estem parlant del suïcidi. Llavors, després hi ha els grups realment vulnerables, que són vulnerables per múltiples vulnerabilitats, múltiples, que no són de salut realment, però també són de salut. Gent sense sostre, hi ha molta gent que... Això és un cicle, és un cercle, vull dir, per una banda la malaltia mental et va allunyant de la xarxa i acabes potser no podent treballar i potser et quedes sense residència i estàs al carrer. Algunes malalties mentals greus, una petita minoria d'aquesta gent la té i s'associen molt al suïcidi. És a dir, hi ha molts elements i en principi potser la freqüència de pobresa és diferent en un país que en un altre, però a tot arreu més o menys el problema és el mateix. Hi ha molts elements en la desavantatge socioeconòmica que no només són de salut però que afecten la salut. Gràcies. Fem les dues últimes preguntes, si a cas aquí n'hi havia una i per aquí, després aquí. Hola? D'acord. Jo tenia una pregunta i és com, d'alguna manera, o sigui, són dues situacions de risc de persones que jo conec. Jo mateix soc una persona que ha tingut conductes d'autolesió, també de pensaments también he tenido pensamientos suicidas y de alguna manera me cuesta interactuar con dos personas que son muy cercanas en mi vida, que muestran claros ejemplos claros indicios, tanto activos como pasivos, de comportamientos similares. Por lo que, por un lado, una persona es un familiar muy cercano mío, que, se trata de mi madre, pero de alguna manera no tiene un círculo de ayuda más allá de mí mismo y mi hermano menor, porque tiene un círculo es una persona muy cerrada por circunstancias y no estoy seguro de cómo puedo yo de alguna manera incentivarla, ayudarla a acceder a profesionales, puesto que ha pasado en ocasiones en las que incluso en los servicios sanitarios, hay una barrera incluso en los propios servicios sanitarios en los que al no interactuar directamente con ayuda psicológica, sino con un médico de cabecera, muchos médicos de cabecera censuran este mismo comportamiento y lo califican de, puedes estar triste, no te preocupes, todos estamos tristes a veces. Y quería preguntar cómo puedo yo, como hijo, porque siempre crea una situación de incomodidad hacia los padres por esa necesidad de mantener una
imagen de fortaleza, ¿cómo puedo yo mostrarle a ella de que puede contar conmigo para de alguna manera acceder a estos servicios y a la ayuda y que yo la puedo acompañar? Bueno, primero, gracias por compartir tu historia, porque ¿no? Ya pasa a la parte más personal y emocional. Lo que narras es lo que nos encontramos prácticamente a diario en muchísimas familias, ¿no? Y es esta limitación muchas veces en los recursos que disponen desde salud mental. Hasta que no hay una situación muy crítica, muchas veces no se vehicula y no se ofrece esta ayuda. Y esto es una limitación, ¿no? que dificulta mucho este proceso de recuperación. Ahora bien, ¿cómo puedes ayudar a tu madre? Primero es estando allí y ella que sepa, ¿no? de tu presencia. Y a veces parece algo muy obvio, pero no lo es. Porque el hecho de estar allí lo que rompe también es esta sensación, ¿no? de aislamiento y de apoyo social. Por lo tanto, sin tú saberlo o sin tú hacer nada, ¿no? de forma proactiva o de forma intensiva, tú estás ofreciendo y estás siendo un actor preventivo muy fuerte. Ahora bien, también el rol, ¿no? y el reto que tendréis es de conseguir cómo vehicularla a un servicio psicológico. Si no puede ser público por esta limitación, yo animo siempre, ¿no? a buscar alternativas, porque por desgracia los recursos son muy limitados, y encontrar en estas alternativas una vía de escape y de apoyo, sobre todo para ella. Ya te digo, nosotros trabajamos también con grupos de apoyo que en casos donde este aislamiento o esta falta, ¿no? de acompañamiento a veces ayuda a complementar este acompañamiento social, pero sobre todo intentar buscar alternativas para poder vehicularla bien si en los servicios públicos no os dan la respuesta necesaria. Muchas gracias. A ti. Jo no tinc res més a dir que el que ha dit la Clara. La presència es nota més del que tu imagines, encara que et frustris. Buscar serveis especialitzats, de la manera que sigui, això pots anar-ho mirant. I la tercera, ara se m'ha marxat, però el suport, o sigui, el problema que hi ha bàsicament amb la primària és per falta de temps i potser per falta de coneixement, el diàleg es fa molt difícil. El diàleg amb un especialista és més fàcil perquè són professionals, però el diàleg amb persones que tenen la mateixa problemàtica, que tampoc és que sigui molt fàcil de trobar, però en el cas de la violència domèstica, la violència de gènere, hi ha llocs on ha parlat tant amb especialistes com amb grups de persones que pateixen la mateixa realitat, i allà a vegades creen una xarxa que és alternativa, saps? Aquest aïllament que tu dius és que s'ha quedat allà i només ens té a nosaltres dos. Per això deia que hi ha aquests tres pilars, que el vostre és important, l'especialista, i llocs on, com fa la Clara i altres institucions, ajuden amb això que deien de peers, de parells, de persones amb els mateixos problemes. Aquí hi ha una pregunta aquí davant. Si de cas ja farem l'última. Després no sé si els ponents estaran per aquí per si algú vol. Disponibilitat absoluta. Moltes gràcies per tot el que heu parlat. Me sembla molt visual la xerrada que heu donat, llavors gràcies. I vos volia fer una pregunta una mica específica i m'agradaria com la resposta de les dues vessants vostres, perquè me semblen les dues molt interessants i que poden complementar molt bé la resposta. A una persona que està com molt en contacte amb pacients com professionals de la salut, el tractament o la prevenció hauria de ser d'un altre tipus, d'un altre caràcter, perquè, vull dir, havent estudiat una mica de psiquiatria i havent estat en contacte amb pacients i tal, potser coneixes molt
els factors de risc que donen a veure en el teu entorn, si el teu entorn també són professionals sanitaris, és com que és com molt més fàcil per a aquella persona que està patint fer veure que no està patint, perquè sap quins són els signes d'alerta i pot evitar ensenyar-los de forma pronunciada i està patint igual o més. Llavors, tractament se faria d'un altre vessant o com podries detectar allò i pal·liar-ho? O sigui, la pregunta és, per interpretar-la bé, si professionals de primera línia, com per exemple poden ser psiquiatres, necessiten una intervenció diferent? O estudiants. Vale? O estudiants de medicina. Si coneixes els senyals d'alerta els pots ocultar, no? Bueno, jo penso que tot el contrari, no? Vull dir que al final la informació sempre és poder, no? I aquesta capacitat, no, d'entendre i conèixer la realitat ens ha de donar més capacitat per poder fer front a la situació. Sí que és veritat que és una dada curiosa, però, per exemple, dins de l'àmbit mèdic, la taxa de suïcidi és més alt que en altres professions. És una dada curiosa que és interessant de conèixer. Però és multicausal també, per tant, l'autoconeixement en principi t'ha de ser i t'ha de preparar per fer un abordatge o per tindre identificat aquests signes amb més anticipació. No hauria de ser una forma de bloqueig o que et pugui incidir a tu directament. Jo no et sé respondre tant a la pregunta. Sí que sé que els professionals cada cop hi ha més interès per protegir-se i per entendre i per acompanyar aquests professionals a fer millors atencions, millors intervencions i poder fer millor acompanyament emocional, perquè sabem que són col·lectiu de risc també, per la complexitat de la seva feina. Però en principi el coneixement, i de fet és una de les eines que recomanen, sempre l'autoconeixement i el coneixement de la problemàtica ens ha d'empoderar per fer front i per superar la situació. A veure, jo ara parlo com quan era estudiant de medicina, me'n recordo que cada vegada que anava fent, coneixia més patologia, jo també la patia. Dic, hòstia, ara la tiroides, hòstia, no, ara la suprarrenal, l'Addison, ara... O sigui, el coneixement pot tenir, evidentment, el coneixement t'empodera, val? I això és una de les causes que veiem que la pandèmia, la gent empoderada pateix menys trastorns mentals durant la pandèmia i, per exemple, els metges, parlant dels metges, per molts factors, però un d'ells és l'empoderament que tenen davant de l'atenció, de la feina que se'ls ve damunt. I les auxiliars d'enfermeria, que són gent que fan el que els diuen, que no tenen formació i que fan contacte continu amb els malalts i amb tal, doncs són les que més han patit l'impacte. Llavors, el coneixement et pot portar a ser una mica pensar que tens la malaltia i l'altre a enganyar millor. Però fora d'això, després hi ha un tercer element. Els psiquiatres, els psicòlegs, necessiten estar ben entrenats, molt entrenats, perquè el patiment del pacient, de les persones amb les que fan la feina, no se'ls aclapari, i per això hi ha gent que té formació específica per afrontar. Per tant, és complex. Ara, jo dic, el professional sanitari té un altre problema, que si és un metge de qualsevol especialitat i ha d'anar al psiquiatre i diu, hòstia, el psiquiatre està aquí, però clar, tothom sabrà el que tinc. Llavors hi ha un problema d'estigma i de dificultat Però això és un problema afegit, però ha de buscar igual l'atenció amb un professional sanitari, tant si és psiquiatre la persona o psicòleg, amb un altre professional. I jo crec que el que diu la Clara és important. Un psicòleg i una psiquiatra estaran més a prop de poder identificar problemes que potser no són els exagera per al seu coneixement i els personalitza, però estarà més a prop. El que ha de fer és buscar atenció allà on no li resulti amb un inconvenient o no l'estigmatitzi o no tingui confiança.
Llavors jo crec que això sí que ho ha de fer, però l'atenció ha de ser la mateixa, ha de perdre el rol de professional i dir, mira, em passa això, perquè el coneixement també et diu, bueno, i això deu ser perquè construeix potser una causalitat per tapar que sigui un problema tractable, com una depressió, no? I llavors això evita que vagi. No, el que ha de fer és fer d'usuari. És allò, agafar la cartilla no es diu la cartilla, però la targeta sanitària i anar a un lloc de confiança i que no sigui l'entorn immediat per aquesta qüestió d'estigma. Doncs crec que ja està. Agrair a vosaltres que hagueu vingut. Crec que l'acte ha estat molt profitós i molt interessant i que se n'han de fer més. Agrair als dos ponents perquè crec que les dues visions i l'enfocament que han volgut donar a l'acte crec que ha estat molt útil a nivell pràctic per saber, per conèixer més una realitat massa oculta i per també empoderar-nos a tots a saber actuar i a saber eventualment salvar vides i també agrair-vos a tots, animar-vos a seguir l'Associació Catalana per la Prevenció del Suïcidi a les xarxes, animar-vos a seguir l'estudi que... El PROMES 1. El PROMES 1, i també animar-vos a seguir a la FANEC a través de les xarxes socials on també farem promoció del que facin aquestes dues entitats. Crec que els tres ens podeu trobar a l'Instagram, ens podeu trobar al Twitter, FANEC, ACPS i el PROMES 1. Sí que m'he oblidat de compartir-ho abans, però hem fet una campanya molt xula aquest any que també us animo a que compartiu perquè hem intentat arribar a diferents col·lectius, així que gràcies per convidar-nos. Doncs gràcies a tots i suposo que els ponents estaran per aquí per si algú vol fer alguna puntualització individual. Gràcies a tothom, moltes gràcies. Gràcies. Molt bé, escolta.